Avui, 31 de maig, hem assistit al Consell de la Policia i com a punts a destacar us comentem que de moment no entrarà en vigor la instrucció que regula les absències justificades per motiu de salut. En els propers dies es continuarà negociant el seu contingut i tan bon punt tinguem notícies, evidentment us informarem. També hem denunciat des del Sindicat Autònom de Policia la manca de relacions laborals amb les forces sindicals per part de la Subdirecció General i se'ns ha contestat que en els propers dies, en tot cas abans de que es dugui a terme el proper Consell de la Policia, ens posaran a sobre de la taula una proposta d'acord per regular les relacions laborals al cos. També us informarem. I finalment, com a fet rellevant, el Sindicat Autònom de Policia ha demanat al conseller directament que es posicioni respecte de la possibilitat d'interposar una querella contra els responsables de les CUP per haver atacat la imatge corporativa i la tasca diària dels integrants del cos de Mossos d'Esquadra. Si voleu ampliar aquesta informació, podeu contactar directament amb el delegat sindical del SAP, podeu consultar també la nostra plana web o podeu tenir accés a través de la plana a la circular interna on està la transcripció detallada del Consell. Moltes gràcies.